Cada dia arreu del món i a Catalunya hi ha molta gent que té malalties i ha patit accidents. Necessiten sang per sobreviure. Per això és molt important el banc de sang i teixits de Catalunya. I aquesta era l'escola Òria, preparar una campanya per donar sang. Així que necessitem a gent i us esperem el dia 9 de maig de 2:15 a 8 de la tarda. Per quina raó donar sang? 1. Donar sang salva vides. 2. És un acte valent i solidari. 3. Cada dia es necessiten milers de donacions. 4. La sang emmagatzemada caduca i necessiten donacions diàries. 5. La generositat és gratuïta. 6. Donar sang és un moment. 7. És segur i estàs en mans de professionals. 8. Cada donació ajuda a 3 paraules. 9. Fui per tu, demà per mi. 10. Per tu, per mi, per tot. ¡Viva la Generositat! Si pogués adreçar